Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Fundació Next to You naix des del menjador social de Bunyoleres. El Teatre Olímpia d'Oliva tanca la seva sala de cinema. Naix la Fundació Next to You per a donar una passa més en la tasca que ve realitzant l'Associació Bunyoleres Sense Fronteres i el seu menjador social. Una entitat que aportarà altres formes addicionals de col·laboració per ajudar als més necessitats. Es milloraran els tres programes ja en marxa. Un d'ells, l'anomenat programa Work, que ajuda a la reincorporació laboral. Altre programa, Estudi, ajudarà els fills d'usuaris del menjador social sense recursos per a rebre una formació o anar a classes de reforç amb beques també per a aquells estudiants de més edat que hagin de desplaçar-se a València per als estudis superiors. I el programa anomenat Proteïna, per a facilitar una dieta saludable per als usuaris del menjador social de Gandia. I es preveu incorporar el pròxim any dos programes més, un anomenat Clean per a la neteja de les nostres costes amb la implicació de voluntaris joves i el programa Flax per a minimitzar els accidents dels banyistes ajudant a socorristes en els seus serveis de platges. Una fundació que és possible amb la implicació d'algunes empreses com puga ser Moi Motor. De fet, la presidenta de la nova fundació és Virginia Pons, responsable de relacions institucionals de Moi Motor. I també l'empresa La Tienda Home. El seu CEO, Jaime Rubio, és el patrono de la fundació Next to You, que podem trobar a les xarxes socials com a We Are Next to You. Es compleix la protocolària data de 100 primers dies de govern, des de que es constituïren a la Safor els 31 ajuntaments de la comarca. Poc més de 3 mesos que serveixen per a treure les primeres valoracions per part dels diferents executius locals, o de crítiques en el cas de l'oposició. En esta línia, precisament, s'ha pronunciat el portaveu adjunt del grup popular en el consistori gandià, Guillermo Barber. El popular s'ha centrat en la polèmica viscuda aquest estiu a la platja de Gandia i els problemes de trànsit i de canvis en l'aparcament regulat de la morada. En altre ordre de coses, si fa uns dies es donaven compte de que el grup socialista de Gandia i el de Compromís anaven a presentar una moció conjunta sol·licitant la finalització i l'obertura del centre sociosanitari de Ros de Corella i el manteniment dels consultoris de Beniopa i Benipescar, a més de l'obertura 24 hores del centre de salut de Grau, avui es podem avançar que els dos grups de l'oposició, PP i Vox, votaran a favor d'esta moció. Amb això, la moció es converteix en una declaració institucional que es votarà en el ple ordinari de demà, corresponent al mes de setembre. Encara que existeix unanimitat en la petició de tots els partits polítics, el ben cert és que els populars han denunciat el que consideren cinisme per part dels dos partits en el govern local, que denuncien els populars que no van alçar la veu en este sentit quan la Generalitat era del seu mateix color polític, mentre que ara PSOE i Compromís sí que protesten quan s'ha produït el relleu en el Consell. Una sessió plenària, la de demà a Gandia, en la qual els populars també llegiran un manifest, en este cas contra la tramitació de la llei d'amnistia, que asseguren que servirà per a retratar la posició de tota la corporació sobre un tema que està seguint molt polèmic a nivell nacional. Després de tres dècades, l'empresa Oliva Drive-In, encarregada de les projeccions de cinema al Teatre Olímpia, ha anunciat que diu adeu a la sala. La mercantil confia en poder reprendre les projeccions en un futur, si es donen les condicions necessàries. Per la seva banda, l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Pastor, culpa a la mala gestió política de l'anterior govern de que el Teatre Olímpia hagi vist desaparèixer en els últims anys la programació cultural i ara que hagi tancat la sala de cinema. Segons ha assenyalat Pastor, la intenció és revertir la situació, però per aconseguir-ho necessita el suport financer d'altres institucions, com pot ser la Diputació de València. Ens agradaria, com més pront millor, fer la reforma integral del Teatre Olímpia. No pot ser que una ciutat com la nostra
deixi de tindre un teatre Olímpia, que no puguem anar al cine a la nostra ciutat, i a més no tenim cap lloc on puguem anar a veure una obra de teatre. Això sumat a que tenim unes associacions, tant festives, culturals, que tots els caps de setmana fan activitats, i hem d'anar a Polivalent a veure una obra de teatre en una cadira de plàstic. No ens podem acostumbrar a això, com de fet el govern anterior ens ha acostumbrat a sentar-nos en una cadira de plàstic. Per tal de poder assegurar millores a la ciutat, l'equip de govern d'Oliva treballa també per aprovar un nou pressupost municipal en 2024, ja que actualment manté una pròrroga del de 2022. Segons ha explicat l'alcaldessa, la situació econòmica és ajustada. Els diners disponibles a l'estalvi municipal s'han utilitzat per a fer front a les despeses públiques, com poden ser la neteja viària o la recollida de fem. Tot i que l'Ajuntament té els comptes sanejats, assegura Pastor, els diners són limitats i els 19 milions d'euros disponibles en el banc ja estan destinats a projectes concrets, com per exemple actuacions del Pla Edificant. Si tu no tens diners, no pots gastar. I això, traslladat a una economia domèstica d'una casa per a que tots ens entenguen, quan tu no tens hipoteca i tens que cada mes pagar 300 euros, aquests 300 euros els tens, però tu no te'ls pots anar a gastar ni en sopar ni comprar-te res, perquè aquests diners van a una finalitat, que és pagar el rebut de la hipoteca. Pues això és el mateix. L'Ajuntament d'Oliva ara, econòmicament, està per a fer front als gastos estructurals per acabar l'any, i aquest govern sí que està treballant en fer un pressupost real, un pressupost que s'adequa a l'economia, per aprovar-lo, que el dia 1 de gener, com marca la llei, estiga aprovat. Gandia celebra el 7 d'octubre el Dia de la Salut Mental. En la jornada participaran diversos grups del programa Camina i altres col·lectius de la Safor. La iniciativa Camina fomenta els passejos saludables en grup en diversos municipis, inclosos en l'àrea de salut de Gandia. Per això, en commemoració del 10 d'octubre, Dia de la Salut Mental, s'han organitzat diverses activitats per a posar en valor la importància de cuidar la ment i el benestar emocional. Aquest dia és una data en la qual posem en valor la importància de cuidar la nostra ment i el benestar emocional. És un moment de reflexió i sensibilització sobre un tema fonamental que afecta a cadascun de nosaltres o directament o directament o indirectament. L'objectiu del programa no és solo hacer un tipo de ejercicio físico, sino crear grupos de relación entre personas, porque sabemos que estas actividades en las que nos relacionamos con otras personas en el exterior y movernos un poco beneficia nuestra salud, ¿no? Nos ayudan a aliviar esos malestares emocionales y favorecer la recuperación de problemas más graves de salud mental. Tots els grups participants realitzaran una caminada que vorejarà el barranc de Beniopa i tindrà com a punt final el poliesportiu. En aquestes instal·lacions s'ha organitzat una programació que inclou activitat física, un esmorzar i la lectura del manifest pel Dia de la Salut Mental. Tant aquest esdeveniment com els propis grups del programa Camina tenen l'objectiu de reivindicar l'activitat física com a pilar essencial per a mantenir una bona salut mental. Sí, diversos... Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El Mundial de Patinatge Artístic està disputant-se en Ibagué, una ciutat a Colòmbia, i fins allí tenim desplaçada una patinadora de la comarca de la Safor, en concret de Xeraco. Es tracta de la jove patinadora Mireia Montilla del Club Esquí Xeraco, que ja ha participat en este Mundial en el programa curt i per davant. Exactament, esta nit, a les 12:30 de la nit, en horari espanyol, disputarà el programa llarg. En la versió curta, la patinadora de Xeraco ha fet en total una puntuació de 47,79 dividida en 23,96 en la part tècnica i 23,83 en la part de components, que li ha comportat ser, per ara, la vuitena patinadora del món. Vuitena millor patinadora en programa lliure, on Mireia Montilla és una autèntica professional. Per davant, com dèiem, li queda el programa llarg que es farà esta nit i on ella és la especialista, on pot millorar encara esta vuitena posició mundial. Des del Club Esquí Xeraco, així com la seva entrenadora Milena Pons, esperen que siga una grandíssima participació, però sobretot que Mireia Montilla puga tornar amb l'experiència internacional suficient per a seguir creixent en el patinatge artístic internacional.
Isis Rally, al polígon de Palma de Gandía, patrocina els esports. La lluna s'amaga y el sol comienza a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.